Bé, aquest nou servei públic, que pense que ara l'estan intentant pensar i posar en marxa, hauria de ser molt diferent al que hem conegut de Canal 9, sobretot de la llarga darrera etapa, però fins i tot des del seu començament. Pense que ha de ser molt plural i això ho pot garantir un servei públic, però tenim la mala experiència de que no ho ha garantit. Per tant, ha d'estar controlat no pel govern valencià, sinó a través del Parlament i per algun tipus de comissió de l'audiovisual formada per professionals i que no estiga al capritxo dels canvis de poder polític. Això per a començar. Després hauria de ser modesta aquesta entitat en quant a la seva dotació econòmica, però suficient. Vull dir que ha de produir informatius, però ha de produir també programes d'entreteniment i ha de produir cultura, ha de produir sèries, que són importantíssimes, són bàsiques, que això no és que costi diners, que òbviament els costa, però és molt més la rentabilitat social i fins i tot econòmica que té.